Avui presentem la nostra aportació que la causa Salval. És la 5a vegada que hi intervenim, encara que sigui molt precipitat aquest any, perquè l'any passat es va haver de saltar per culpa de la pandèmia. Nosaltres ho hem fet amb tota la il·lusió del món, perquè encara no hem acabat el trimestre, però la causa s'ho val, i les nenes i els ballarins tots tenen la consciència de que el que venen a fer aquí és aquesta aportació pels menjadors de Vilafranca, per tots els menjadors, perquè hi ha molts nens que ho necessiten i això està molt mancat. Per tant, la causa és la més important de totes. Som l'Escola Dansa Cas i bé, portem presentant-nos en aquestes 5 edicions als ritmes solidaris des del primer any que es va ja proposar. Ens va semblar una proposta molt interessant des de la Creu Roja, ja que combina la dansa i la solidaritat i ens agrada molt participar-hi en tot aquest tipus d'actes solidaris. L'Escola de Dansa Gym Dance ja fa 5 anys que participa amb la Creu Roja i aquesta vegada, després del que va passar amb el Covid, doncs ens van tornar a proposar si volíem col·laborar i, evidentment, com que es tracta d'una cosa solidària i per infants i perquè cada nen més necessitat tingui el menjar a casa, doncs a les escoles, doncs vam decidir que evidentment hi participaríem, tot i que és una data una mica complicada perquè tot just acabem de començar el curs, els grups estan com una mica diferents de l'any anterior i, però amb molta il·lusió sempre hem volgut col·laborar amb aquesta causa i al ser solidària encara més amb la Creu Roja. Avui aquí celebrem els ritmes solidaris, ja és la 5a edició que ho fem, sempre és per l'alimentació infantil, hem mantingut inclús el cartel, l'hem mantingut des del primer any, a vegades fem alguna petita modificació, ens el fa la Mireia Andrade, que li vull donar les gràcies, i cada any mantenim el mateix cartell i ho fem pel mateix tema, que és l'alimentació infantil. Per què per l'alimentació infantil? Perquè és un projecte de Creu Roja, com tots sabeu, Creu Roja és una organització humanitària de caràcter voluntari i que dona atencions integrals a totes les persones més vulnerables, no? En aquest cas serien els nens. I per què celebrem aquest acte? Aquest acte és degut a que un voluntari va tenir el Josep Curto, que ens va deixar l'any passat, malauradament, però ell va ser el que va tenir la seva constància i la seva feina d'anar a treballar, d'anar a buscar escola per escola perquè poguéssim dansar per una causa solidària. Ara sí, ara ja és el torn, com veieu, de les escoles. Comencem amb el cas, que ja les tinc per aquí una mica nervioses, per tant, vinga, endavant. Nosaltres participem aquest any amb uns 8 grups i portem una miqueta una mostra del que són les diferents disciplines que treballem a l'escola. Des de la dansa jazz, així petitones, i després el jazz ja una miqueta més avançat, a danses més urbanes com el hip-hop i el comercial, i també una peça de contemporani. Portem grups mitjans i grans i és una miqueta, volem fer aquesta mostra de les disciplines que treballem. Doncs mira, nosaltres comencem amb un estil urbà, que és el popping locking, que dintre del que és els estils de hip-hop potser és la branca més d'old school, i després seguirem amb una coreografia de jazz adultes, de la coreografia de Cinderella, que és un dels últims musicals que s'ha creat, i després tenim un sexy style, que és una disciplina ja més comercial. Seguirem amb les petitones. Aquest any hem portat un grup de petitones que se'ns va demanar que portéssim nenes més petites, que és un pre-jazz. Després ja portarem la peça de contemporani, que és una peça molt bonica. Portarem un duo curtet de la Mari i l'Elisa, que són una de les professores de l'escola.
i farem també, acabarem amb una peça de La La Land de jazz i dos coreografies de hip-hop. Estem molt motivades, amb moltes ganes, estem un any i mig molt dur, que ho hem afrontat com hem pogut i les nenes tenen moltes ganes de tot el que sigui una oportunitat per trepitjar escenari, tothom en té moltes ganes. Bé, l'escola Gym Dance té la filosofia i l'estil de treballar tot el que seria la part de gimnàstica, gimnàstica estètica i gimnàstica rítmica, però també tenim tota la vessant de dansa, no? De nenes d'entre 3 fins a 30 anys i fem una sèrie d'estils de dansa, és a dir, comencem doncs, pel gym jazz, per la dansa jazz, pel clàssic, també apostem pel contemporani, per el que seria la part més moderna de la dansa. I bé, tots aquests estils avui els que presentarem seran, començarem per una dansa clàssica, després continuarem amb un jazz modern, després continuarem una coreografia de contemporani i acabarem amb una coreografia de gimnàstica estètica i amb una salutació final. I Gym Dance en aquesta ocasió participaran unes 30 alumnes en tots els diferents estils de coreografies i de grups. Nosaltres el que sabem és ballar i aquí aportem doncs, les disciplines que es fan a l'escola. Comencem per una disciplina bastant potent que és la disciplina del hip-hop. Bàsicament el hip-hop es treballa amb uns moviments molt rodons, però és una peça, el hip-hop que nosaltres treballem, perquè hi ha diferents tipus de hip-hop, però sí que aquesta peça és un treball de potència i d'expressió també. Després entrem en un contrast completament contrastat, que és el clàssic. El clàssic nosaltres el treballem amb base tècnica per tota l'escola, des dels més petits fins als més grans. Tots treballen la base tècnica i fins i tot els escalfaments amb dansa clàssica, vull dir, la dansa clàssica és la que ens mou en aquesta escola. Després continuem amb taller, que el taller és un taller coreogràfic, és un taller que es treballa a la classe, el professor dona tot unes pautes, el nivell ha de ser bastant avançat i llavors el taller que es fa és un taller coreogràfic, que això ja el tenim catalogat així i els ballarins treballen això durant tot l'any. I a partir d'aquí acabem amb dansa contemporània, que una mica és la línia que nosaltres anem fent cap a sortint de la base tècnica de clàssic cap a contemporani. El contemporani que s'acaba avui, que es veu al final, és un contemporani és un nivell de contemporani 3, no és un nivell molt avançat, però són nenes joves que en aquest moment ja tenen cantera a l'escola i ja porten anys treballant-hi, amb la base que hem dit abans. Nosaltres aquest projecte ens agrada molt, per això el mantenim fent. Per què? Perquè a més de que col·laboren amb l'alimentació infantil, o sigui, és una aportació a l'alimentació dels nens, fem que tot un conjunt de jovent, que serien les nenes que ballen a les danses, a la dansa solidària, també sàpiguen que ballen per un acte solidari. O sigui que també és una doble, com si diguéssim, una doble educació, no? Saber que hi ha nens que no tenen tot el que elles tenen, la millor, i després saber que dansen per una cosa solidària, no solament ja per lluir-se els seus vestits i les seves maneres de fer, sinó, és veritat que això té que ser així, però és per una dansa solidària com és l'alimentació infantil. També vull donar les gràcies a les escoles de dansa, que aquest any han fet un gran esforç, perquè cada any ho fem al mes d'abril, però aquest any ho fem ara, imagineu-vos, al novembre. Però per què al novembre? Nosaltres teníem les nostres dubtes, però al plantejar-s'hi les escoles, elles no la van tenir cap, la dubte. Van dir, però ho necessiteu o no ho necessiteu? I vam dir, doncs sí, ho necessitem perquè l'any 2020 ha sigut un any molt difícil i es presenta l'any 21, doncs també és difícil, també hem tingut
puc ajudar a moltes famílies que tenen infants. I llavors les escoles de dansa van posar fil a l'agulla, s'hi han posat de debò, s'hi han posat en sèrio, encara que solament, com tots sabem, han començat al setembre i estem al novembre, però elles van voler apostar per dansar per una causa solidària amb un projecte de Creu Roja. Sempre hem sigut 3 escoles, ens van escollir així. Aquestes escoles anem fent rotació. Aquesta vegada nosaltres actuarem els últims i des de la primera vegada que es va fer aquesta audició, aquesta causa de ritmes solidaris, som 3 escoles pioneres aquí a Vilafranca i per no tenir prioritats ni res, doncs aquestes escoles s'ha decidit de fer-ho rotatiu. Un any és una, l'altra, la segona, la tercera i aquest any a nosaltres ens toca tancar l'acte. Espero també que vingui molta gent, que es solidaritzi, almenys les famílies hi seran seguríssim, que per això nosaltres portem el màxim grup i nombre de ballarins, però jo crec que també vindrà força gent de fora perquè també tenen ganes de festival. You've been gone too long, Alice. There are matters which might benefit from your attention. Friends cannot be neglected. Bé, esperem que sigui un èxit, evidentment. Jo penso que sent un diumenge a la tarda, crec que s'ha fet molt de ressò a totes les famílies de l'escola i esperem que vingui molta gent a participar i que es recaptin molts diners per aquests infants. Evidentment, també el casal, que d'una manera, no sé com dir-ho, ha col·laborat sempre, ha participat, ens ha ajudat, ens ha donat suport en tot moment perquè puguem tirar aquest acte endavant. Agraïts també a tots els empresaris que col·laboren en la fila zero. No solament és el públic que vindrà aquí a veure'ns, que és taquilla inversa, o sigui, la gent podrà fer el donatiu que ell cregui que valgui l'espectacle, no? I a més no és que valgui l'espectacle, sinó el donatiu que ells vulguin fer per l'alimentació infantil. O sigui, donar les gràcies a totes les empreses que gràcies a elles això es pot tirar endavant. Ritmes solidaris hem participat al casal des del primer moment, va ser una iniciativa que ens van voler acollir, és per donar suport a la Creu Roja i ara en un moment que sortim de la pandèmia doncs encara més que mai, molt contents de poder-hi participar, de col·laborar i de fer realitat aquesta col·laboració, aquesta participació, aquest suport cap a la Creu Roja de l'Alt Penedès. Cada any hem anat augmentant els àpats, no? El primer any es van fer uns 340 àpats, el segon any ja en vam fer uns 600 i pico, el tercer any, si no recordo malament, 1.000 àpats. L'any 2019, 1.200 àpats. Aquest any ha sigut una miqueta molt precipitat. Ens han passat un objectiu d'uns 5.000 o 6.000 euros. No sé si l'arribarem a aconseguir. Però és igual, nosaltres, tot el que pugui ser per ajudar els nens, i en aquest cas a l'alimentació infantil, i garantir que aquests nens com a mínim puguin menjar una vegada al dia un dinar saludable, un menjar saludable, nosaltres ja estem contents.